senyor Cano. Jo hi ha una qüestió que penso que no aconseguiré mai entendre. Puc entendre perfectament que algú defensi la unitat d'Espanya, puc entendre perfectament que algú se senti nacionalment espanyol, puc entendre que algú vibri amb la selecció espanyola, puc entendre que algú trempi amb la Marta Sánchez quan canta l'himne d'Espanya, puc entendre perfectament que algú defensi la monarquia borbònica. Tot això ho puc entendre. El que de debò no arribaré a entendre mai, em sembla que no arribaré a entendre mai, és la manca absoluta de capacitat per posar-se en el lloc de l'altre. La manca absoluta de capacitat de reconèixer que en aquest país existeix un conflicte polític, que hi ha entorn a almenys un 50% de la població d'aquest país que defensa legítimament una opció política i que davant d'això la resposta per la força ni resoldrà el conflicte i l'únic que causarà és patiment també a un 50% també dels veïns de Premià de Mar. I jo puc entendre fins i tot posicionaments com el del senyor Gutiérrez, que per una banda empatitza amb el patiment, que d'alguna manera rebutja la resposta violenta davant d'una reclamació política, però que alhora defensa un estatus polític o defensa el marc constitucional o la unitat d'Espanya. I això ho puc entendre, però de debò que no aconseguiré mai entendre el seu posicionament i la seva resposta exclusivament legal, on la llei s'acaba equiparant a la seva voluntat i als seus símbols, perquè clar, això també és força pervers. Els símbols, resulta que els seus símbols són neutres. Els seus símbols són neutres, els seus símbols nacionals són neutres. La bandera espanyola és neutra, l'himne espanyol és neutre, la monarquia borbònica és neutra. I en canvi els símbols dels altres generen divisió i generen sembla que és una fractura social. I això, aquest plantejament no l'arribaré mai a entendre quan el que aquí s'està demanant és resoldre per vies democràtiques un conflicte que és polític. Però bé, en qualsevol cas, després d'aquesta prèvia i anant a la qüestió de la moció, des de Crida Premianenca, evidentment, anunciem que hi votarem a favor. Entenem que es tracta d'una moció que el que fa és memòria històrica recent, si volen, reconeixement, que entenem que és essencial per a la dignitat col·lectiva. Especialment en un estat que funciona amb la lògica de vencedors i vençuts, en un estat de fosses per obrir, de pactes de silenci, en un règim del 78 que es basa bàsicament en la impunitat del règim anterior, en un estat que és venjatiu, en un estat on encara ahir el que veiem és que es condecora la policia que va carregar contra els manifestants. Especialment en aquest estat pensem que és necessari fer memòria i que per fer-la en aquest context és necessari que la fem també des de baix, que la fem des dels municipis i que la fem des dels barris. I per això creiem que dotar en el municipi d'un espai amb el símbol de l'1 d'octubre implica aquest reconeixement cap al dolor, aquest reconeixement cap a la reivindicació legítima d'una part de la societat, també premianenca, i serveix per no oblidar totes aquelles persones que el dia 1 d'octubre van posar-hi el cos, per no oblidar el miler de ferits que hi va haver, per no oblidar la persona que va perdre un ull en les càrregues policials, per recordar que en aquest país s'està empresonant adversaris polítics, que en aquest país hi ha persones exiliades, que en aquest país s'està perseguint a professors per delictes d'odi o fins i tot a un mecànic, o que en aquest país fins i tot veiem que en una exposició d'art a Madrid es censura una obra que simplement menciona l'existència de presos polítics. I precisament per aquesta situació d'excepcionalitat on el que regna no és ni l'estat de dret ni la llei, no. El que s'imposa en un estat d'excepcionalitat bàsicament és una lògica de poder i d'imposició. Precisament per no oblidar això i per mantenir present aquesta ferida, pensem que és necessari un reconeixement com és situar l'1 d'octubre en algun espai del nostre municipi. En aquest sentit, entenem que la proposta d'Esquerra Republicana és traslladar en el nomenclàtor la proposta de trobar algun espai. Hi ha algunes propostes sobre la taula. Nosaltres segurament ens haguéssim preferit, també pel seu simbolisme, que fos la plaça de la Constitució la que assumís aquest nom. Una altra de les opcions que ens plantejàvem era el porxo del com a una possibilitat també simbòlica pel dia 1 d'octubre a Premià de Mar. En qualsevol cas, pensem que recordar i fer present l'excepcionalitat que es viu en aquest país és necessari i, per tant, des de Crida Premianenca, ple suport a aquesta mesura.
Li reconec, senyor Cano, que realment la guerra de simbologia no té cap mena de sentit. Jo això li reconec. Però és que quan el que es planteja és que resolguem de quina manera, quin és l'encaix de Catalunya, quin és el marc, quin és el demos que té sobirania, quan això intentem, aquest conflicte, resoldre'l democràticament, vostès ens diuen no, escolti, aquí hi ha unes taules de la llei que casualment coincideixen amb els nostres símbols, amb l'estatu quo que nosaltres defensem, i tot el que vostès diguin ens és absolutament igual, perquè hi ha un statu quo que coincideix amb els nostres ideals, amb la nostra nació i amb la nostra ideologia, i per tant vostès el que han de fer és callar i anar cap a casa, perquè si protesten i si reclamen els seus símbols, el que estan fent és fracturar la societat. A mi, que hi hagi una plaça Espanya a Premià, per exemple, em sembla fantàstic. Vull dir, no és una qüestió, entenc, de guerra entre pobles. És una qüestió d'imposició d'un statu quo, i de que no hi ha manera de qüestionar aquest statu quo. Que ens estan dient que una proposta, que una reivindicació que és democràtica, que és massiva, que és sostinguda en el temps, que no té solució, que se'n vagin a casa, que callin. Ens estan dient que el nostre projecte polític és impossible, no té cabuda, encara que sigui pacífic, encara que sigui democràtic, no té cabuda. Ens estan dient això. En fi, i sobre els símbols, vostè poden dir el que vulguin, han omplert evidentment el símbol dels seus símbols tot el poble, es van passar un estiu anant-se'n a fer una foto cada dia al balcó de l'Ajuntament per si hi havia o no hi havia la bandera espanyola, i els hem vist, jo senyor Espósito l'he vist amb els meus propis ulls despenjant amb una canya estelades de la Nacional, i amb vostès també hem coincidit tapant cartells en períodes electorals. Per tant, no ens vinguin a explicar històries, perquè ens hi hem trobat tots els grups municipals, no un cop, no, més d'una vegada. En fi, el que diem sempre, un conflicte polític només es pot resoldre per vies democràtiques, i entenem que un fet com l'1 d'octubre, en què hi ha una part important de la societat en què va ser reprimida per la força policial, és un fet que no es pot oblidar.